Molt bones i benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal. Avui, com sabeu, continuarem el nostre camí per entendre com va acabar tenint lloc un dels conflictes més importants del segle XX, la Primera Guerra Mundial. En el nostre darrer vídeo vam veure com les potències europees s'acabaven posant d'acord, encara que fos una mica arrossegant els peus, per acabar acordant de manera pacífica el repartiment d'Àfrica. Malgrat això, les tensions entre els diferents països, mica en mica, van augmentant. I avui veurem com entre elles van teixint tota una xarxa d'aliances que anirà generant dos blocs, cada un dels quals anirà retroalimentant la carrera armamentística de l'altre. Un període que es coneix com la Pau Armada. Avui en coneixerem els detalls. Abans de començar, però, recordar que diem sempre: aquest és un canal de divulgació, no és un canal acadèmic. Per tant, la informació que us donarem serà correcta, però sobretot el que volem és donar-vos un primer marc per entendre en línies generals una etapa històrica determinada i sobretot despertar el vostre interès perquè pugueu consultar fonts que aprofundeixen moltíssim més que nosaltres en els detalls i complexitats de cada una d'aquestes etapes històriques. Hi ha molta més informació per conèixer de la que nosaltres explicarem aquí. I recorda també que ens encanta que ens comentis, sigui per obrir debats, per proposar coses per millorar el canal o bé també per proposar futurs temes que podem tractar en futurs vídeos. Doncs sense més, comencem! Doncs avui també comencem parlant d'un personatge que sembla incombustible, Otto von Bismarck. Com hem vist en els darrers vídeos, Bismarck, després d'una primera etapa militar, va apostar per una política molt més de contenció de les relacions amb els seus veïns. Malgrat això, era conscient que les relacions no estaven ni molt menys per tirar coets i que hi havia molt de ressentiment acumulat dels conflictes previs. Per això, a finals del segle XIX, Bismarck traça una aliança amb dos dels països del seu entorn. El primer és Àustria. Si recordeu el primer vídeo, vam explicar que després de la guerra prussiano-austríaca, Bismarck hauria tingut l'oportunitat de robar territoris a Àustria, però que no ho va fer. I no ho va fer justament conscient que segurament en els futurs conflictes Àustria era un aliat potencial. I efectivament aquí va demostrar que tenia raó. Al final era natural que fos així. Àustria i Alemanya, o abans Prússia, el cert és que tenien un historial bèl·lic gens menyspreable, però al mateix temps és cert que comparteixen una llengua, que comparteixen una cultura i, per tant, d'alguna manera havien d'acabar sent aliats naturals. El segon país amb el qual es va aliar Bismarck va ser amb Itàlia. En aquest cas, se'n refiava menys. Itàlia acaba arribant a l'aliança amb menys convenciment. I, de fet, sempre hi havia la creença que en el moment àlgid segurament els acabarien fallant. I el cert és que el temps, com veurem després, els va acabar donant la raó. Això es coneix com la Triple Aliança. I el cert és que Bismarck volia tenir les espatlles cobertes, però malgrat això no deixava de ser conscient que era important evitar en cada un dels passos generar més antipatia de la necessària. I per tant era sobretot prudent a l'hora de no fer enfadar més del necessari als seus veïns i mantenir aquesta situació de pau. El moment àlgid en el qual això comença a donar un tomb és l'any 1888. Aquell any mor Guillem I i és substituït pel seu fill, Frederic III. En principi, la cosa havia d'anar prou bé, perquè Frederic III era un rei que era conegut per tenir uns ferms valors pacifistes i humanistes, i per tant havia d'estar perfectament alineat a les polítiques de Bismarck. Però la història tenia reservat un final bastant diferent. Frederic III mor de malaltia només 3 mesos després d'assumir el tron alemany, i és substituït al seu torn pel seu fill, un jove de només 29 anys, Guillem II. Guillem II tenia ganes de menjar-se el món. Era molt més bel·licós, era molt més militarista i tenia unes ganes boges d'aplicar una política que demostrés al món que era un gran emperador, un emperador poderós i, per fer una expressió una mica vulgar, marcar paquet. Aquí hi ha un factor important de la biografia de Guillem II que també ajuda a explicar en part aquesta personalitat. Guillem II va néixer amb un braç deformat i això li va causar un cert complex ja des de petit que el va portar a haver de demostrar sempre aquesta força i aquesta testosterona que d'alguna manera compensaven el seu problema de naixement. Una anècdota d'això és que alguns dels diplomàtics internacionals que el visitaven explicaven que quan li donaven la mà bona, per dir-ho així, apretava amb tanta força
que arribaven en alguns casos a produir petites lesions. Un exemple absurd, però bastant identificatiu, de com havia de demostrar constantment com de fort era. Un altre tema de Guillem II és que tenia una relació raríssima amb la seva mare. Ella, lluny d'ajudar a mitigar el seu complex amb el seu problema físic, constantment el que feia era estigmatitzar-lo per tal de tenir un braç mal format. I ell, al seu torn, tenia unes cartes que li enviava i que es conserven que tenen un contingut gairebé sexual. En fi, tot un personatge. Guillem II comença fulminant a Otto von Bismarck. El 1890 és destituït del càrrec de canceller i, per tant, d'alguna manera, el jubilen forçosament després d'estar 28 anys al capdavant del govern alemany. I a partir d'aquí, expansionisme i provocació constant. Comença ampliant les possessions colonials alemanyes a Nova Guinea, a Oceania, a les quals suma les Illes Salomó. També qüestiona la sobirania francesa del Marroc, tot i que això havia quedat resolt en el Congrés de Berlín. I també se li posa entre cella i cella construir una gran armada alemanya que pugui fer front a la Royal Marine, l'armada de guerra britànica, que durant segles havia estat la reina de tots els mars. Això, evidentment, va fer enervar moltíssim a França i al Regne Unit, però és que la cosa ni tan sols acaba aquí. Tot i que cultiva les seves aliances heretades del seu pare i del seu avi, comença a traçar una altra aliança estratègica, l'aliança amb l'Imperi Otomà. L'Imperi Otomà era conegut com el vell malalt d'Europa, un imperi que en el passat havia estat esplendorós, una de les grans potències mundials, però que a finals del segle XIX, principis del segle XX, ja era clarament un imperi en decadència. Malgrat això, la finalitat alemanya d'aquesta aliança es basava bàsicament en dos grans objectius. El primer era augmentar la influència alemanya al Pròxim Orient. Molts dels territoris del Pròxim Orient estaven encara en aquell moment sota el control de l'Imperi Otomà, però aquella zona havia estat des de feia temps una zona bàsicament d'influència britànica. Per tant, els plans alemanys d'intentar augmentar la seva influència en aquella zona, que passaven per construir grans infraestructures com un ferrocarril que havia de connectar Berlín amb Bagdad, evidentment van molestar moltíssim a Londres. Però és que el segon motiu encara els va molestar molt més, perquè aquest era un motiu que anava directament encaminat a desestabilitzar l'imperi britànic, el qual Guillem II veia com el seu gran enemic, el seu gran adversari, tant en termes militars com en termes comercials i industrials. En aquest cas estem parlant d'un tema bàsicament religiós. En aquell moment, 1 de cada 3 musulmans de tot el món vivien en territoris que eren dominis britànics. Per tant, si aconseguia provocar una mena de guerra santa, si aconseguia provocar un autèntic alçament dels musulmans d'arreu del món en contra de la dominació britànica, generaria una enorme inestabilitat dins del propi imperi britànic i, per tant, això faria que l'imperi perdés pistonada en la seva carrera comercial, armamentística i colonial. Aquí hi ha una figura clau, que és la de Max von Oppenheim, un diplomàtic i historiador alemany expert en la cultura àrab, que seria un dels grans ideòlegs de tota aquesta estratègia. Berlín crea una oficina amb fins a 60 persones dedicada justament a això, a teixir aliances diplomàtiques i religioses arreu del món per tal d'anar mica en mica animant a la població musulmana a revoltar-se. Seguint les tesis d'Oppenheim, aquesta oficina assenyala la importància que té la figura del soldà de Constantinoble. Era una figura políticament decadent, però des d'un punt de vista religiós tenia encara moltíssim ascendent sobre molts creients d'arreu del món. Per tant, tenir-lo al costat alemany podia arribar a resultar clau en el moment àlgid per tal d'assegurar que totes aquestes revoltes en els dominis britànics acabessin triomfant amb èxit i s'acabessin sumant un nombre suficient de persones. I parlant de l'Imperi Otomà, justament aquest procés de degradació, aquest procés de desintegració en el qual estava sumit des de feia dècades, ens porta a un altre dels territoris absolutament indispensables per entendre què va passar durant aquest període de la pau armada, els Balcans. Els Balcans havia estat un territori de control otomà durant segles, però l'imperi estava de retirada i això generava un autèntic conflicte diplomàtic sobre quina havia de ser la correlació de forces en tot aquest terreny que quedava lliure. Aquí hi ha dos actors claus. El primer és Sèrbia. El regne de Sèrbia és un regne de nova creació que neix el 1882 i que té com a principal finalitat expandir-se fins a aconseguir controlar tots els territoris eslaus dels Balcans. És el projecte de la coneguda com a Iugoslàvia, la terra dels eslaus del sud. Malgrat això, en el moment del seu naixement, controlava només una part d'aquests territoris. I l'altre actor important serà l'imperi austro-hongarès, que davant la retirada de l'imperi otomà, doncs ell vol expandir-se cap als Balcans. I sobretot posa els seus ulls en un territori molt concret, que serà el territori de Bòsnia. Després d'un temps de control militar, l'imperi austro-hongarès acaba directament annexionant-se la província de Bòsnia, cosa que molesta enormement als serbis,
Perquè Bòsnia, tot i que és un país amb una diversitat important de cultures, llengües i religions, és un dels territoris que els nacionalistes serbis aspiren a unificar en aquesta gran Iugoslàvia. Això genera un conflicte diplomàtic entre Belgrad i Viena, en el qual Belgrad és molt conscient que és la part feble, és el país petit, i per tant també necessita buscar aliances. En aquest context, el que fa és girar el cap a Rússia. Rússia és també un país eslau i, a més, és un país de religió cristiana ortodoxa. En això coincideixen amb Sèrbia i, per tant, es generen uns vincles històrics i culturals que faciliten les aliances. De fet, encara avui en dia, aquesta relació estreta entre Rússia i Sèrbia segueix existint. Així doncs, Rússia es compromet a defensar Sèrbia en cas que sigui atacada pels seus enemics austríacs, que al seu torn, recordem, que estan aliats amb els alemanys. Als anys 90 del segle XIX, el tsar de Rússia era Alexandre III, un tsar absolutista que governava sobre un país que era essencialment de base camperola. Rússia havia quedat molt enrere en la cursa per la modernització i tot i que certament era un país enorme i que per tant només pel seu tamany ja feia por a molts altres països, era conscient que en d'altres aspectes patia d'una important debilitat i per tant, al seu torn, també necessitava buscar aliats. Alexandre III fixa el seu objectiu a París, que al seu torn eren els grans enemics d'austríacs i alemanys. I és en aquest context on el 1892 es signa l'Aliança Franco-Russa, on els dos països es comprometen a defensar-se mútuament en cas de conflicte militar. I França, que ja tenia moltíssims greuges acumulats contra Alemanya i que a més veia venir que aquest conflicte podia acabar passant, al seu torn també busca nous aliats. I quins aliats busca? Doncs aquells països que estan més enfadats amb la política exterior agressiva de Guillem II, bàsicament el Regne Unit. I és en aquest context on l'any 1904 França i el Regne Unit signen l'acord que es coneix com l'Entente Cordiale, l'aliança entre tots dos països en el qual també acorden col·laborar conjuntament en cas de conflicte militar. I el cercle es tanca l'any 1907, quan els britànics i els russos també signen un acord que en teoria era per resoldre una sèrie de problemes que tenien a les seves fronteres asiàtiques, però que el cert és que a la pràctica acaba sent també un acord de col·laboració entre ells dos. I per tant, si aixequem una mica el focus i veiem com queda tot aquest mapa, doncs veiem que mica en mica s'estan configurant dos grans blocs. Un primer bloc format per Alemanya, Àustria-Hongria, Itàlia, en teoria, i l'Imperi Otomà. I a l'altra banda tenim a Rússia, a França i el Regne Unit. Aquests dos blocs se sentiran molt amenaçats l'un per l'altre. I això, com dèiem, el que acabarà provocant és una cursa armamentística. Cada un d'aquests blocs sentirà la necessitat de tenir un gran exèrcit, i a més un exèrcit molt ben armat, per tal de dissuadir l'altre d'atacar-lo. Però cada vegada que algú feia una inversió militar, animava l'altra part a també fer-la per tal de tornar a igualar les forces i desincentivar l'altra part. I això anirà generant una escalada que és el que dona nom a aquest període, la pau armada. En teoria, un exèrcit havia d'estar sempre dissuadint a l'altre i, per tant, això es podia arribar a prolongar moltíssim en el temps i evitar que el conflicte acabés tinguent lloc. Però el cert és que això no va acabar de funcionar. I una de les millors explicacions de per què no va funcionar el trobem a la sèrie britànica L'escurçó negre, en la qual ens explica molt clarament on estava el problema. Vols dir com va començar la guerra? Sí. La guerra va començar per culpa dels caps quadrats i el seu malvat imperialisme. En George, l'imperi britànic en aquest moment cobreix la quarta part de la terra i l'imperi alemany es concentra en una fàbrica de salsitxes a Tanganyika. Se'm fa difícil pensar que estiguem del tot nens de culpa imperialista, oi? Ah, no, senyor, i és clar que no. Boig com una cabra. Però l'autèntica raó és que no es van esforçar gaire perquè no hi hagués guerra. Que interessant, sempre m'ha agradat la història. La batalla de Trafalgar i les 6 carrosses d'Enric VIII. Veuràs, Baldric, per tal de prevenir una guerra a Europa es van crear dos grans blocs, els francesos i els russos d'una banda i els alemanys i austrohongaresos de l'altra. La idea era tenir dos grans exèrcits oposats a fi que l'un dissuadís l'altre. Així mai no hi podria haver guerra. Però bé, ara som en una mena de guerra, oi que sí? Això mateix, és que el pla tenia un petit defecte. I quin era? Que era una merda. Doncs encara que sigui amb un toc d'humor, i és ben cert, tot feia pensar que la cosa acabaria malament. I finalment, com sabeu, hi va acabar. I fins aquí aquest vídeo on hem descobert com eren les aliances que van precedir el conflicte. En el proper descobrirem quina va ser la guspira que va encendre tot el polvorí i va acabar provocant que el conflicte, per fi, comencés.
Si t'interessa, sobretot, subscriu-te per no perdre't cap vídeo i poder continuar junts aquest recorregut històric. I sobretot recorda que ens encanten els teus comentaris. Fins a la propera!